La idea principal, vull dir, és que hi hagin coses per tots els gustos i que hi hagin coses per tothom, des de la gent més gran fins a la gent més petita. I això està repartit de manera bastant equitativa. Amb aquest objectiu, Horta s'omple d'activitats per a tots els gustos, des de les exhibicions de dansa que s'han fet al Parc de les Rieres d'Horta, passant per la Festa de l'Escuma. Tot plegat és una mostra dels actes que organitzen les entitats amb la voluntat d'obrir-se al barri durant la Festa Major. L'objectiu de la festa és aquest, no? Bueno, sobretot que els nens s'ho passin bé i tal, òbviament, i també fer-nos conèixer de cara al barri i que anar creixent com a esplai amb més nanos cada vegada. També hi participen els comerciants, per exemple, organitzant exposicions com aquesta que serà durant tota la Festa Major a les Galeries Horta. Explica la història d'aquest petit centre comercial entre la plaça d'Eivissa i el carrer de Lisboa. Abans era un dels carrers més transitats del barri i s'anomenava el carrer de la dona. El que volíem és recordar que això havia sigut un carrer i que guarda el mateix traçat que hi havia fa 60 o 70 anys endarrere. Són alguns dels exemples dels fins a 83 actes per a tots els gustos i edats que omplen el barri d'Horta durant les festes. Un minut, 13 segons. Això és el que ha trigat l'Àngel Hurtado en beure mig litre de vi en gasosa i convertir-se en el guanyador del concurs de beure en porró. Aquesta activitat forma part de la Festa Major d'Horta i era la primera vegada que se celebrava. A vegades veus en porró, però només veus vi. Però com porta gas, pica una mica i costa més. Però bueno, ha estat bé. El premi per al guanyador ha estat un esmorzar a la brasa per a dues persones a la Bodega Massana, l'establiment que ha organitzat l'acte i que commemorava d'aquesta manera el seu 85è aniversari. Moment de diversió. Aquests dies s'està celebrant la Festa Major de la Teixonera amb Asfalcó i Penitents. Les entitats organitzadores van donar-ne el tret de sortida amb una fogonada de petards que van a seguida del pregó de la cantant cubana, Lucrecia. Fins al 15 de juny hi ha previstos diversos actes a la plaça de la Vall d'Hebron. Una dotzena de colles geganteres d'arreu del país han participat a la trobada de gegants de la Festa Major del Guinardó. Ha estat un dels actes destacats de la festa que durant 10 dies s'ha programat més de 40 activitats per a gent de totes les edats. Una festa major. La regidora d'Esports de l'Ajuntament de Barcelona, Maite Fandos, ha estat l'encarregada de fer el pregó de la Festa Major de Montbau. Correfocs, concerts i activitats diverses omplen el programa d'una festa que s'allargarà fins diumenge. Imma Moraleda va compareixer en el seu primer acte oficial com a nova regidora del districte d'Horta-Guinardó el passat dissabte, al pregó de la Festa Major del barri de la Clota. Les seves paraules van ser per convidar els veïns a que participin de la festa i que col·laborin durant tot l'any en les activitats que s'organitzen des de l'Associació de Veïns. Tot ens fa esperar que sí, que segueixin, no? Que cada any podem celebrar més i millor la Festa Major de la Clota perquè jo crec que això ajuda, no?, a tenir identitat com a barri i també és una excusa per anar treballant durant la resta de l'any i anar consensuant tot allò que té a veure, ni que sigui només amb una activitat festiva, no? L'Associació de Veïns del barri de la Clota es va crear fa 5 anys i des d'aleshores els seus membres han treballat per recuperar la tradició històrica del barri i la seva pròpia identitat veïnal. En el discurs del pregó de la Festa Major, el president Jaume González va fer una crida a la participació i va convidar tots els veïns a reflexionar sobre si val la pena continuar treballant pels assumptes que pertoquen al barri. La gent participa i a mesura que les activitats es van reiterant en el temps va participant més perquè ja ho va anotant en l'agenda, no? I la participació a la que feia menció jo, el relleu es va produint i es va produint progressivament. A veure, els de la Junta que som avui en dia, l'Associació de Veïns, no som els mateixos que érem fa 5 anys. I a la propera Junta segurament es renovaran 2 o 3 persones i així ho anem fent cap any. No es tracta que hi hagi un trauma en la renovació, sinó que sigui progressiva. La Festa Major de la Clota es va tornar a celebrar l'any passat, després que l'associació recuperés aquesta vella tradició, que s'havia perdut 30 anys enrere. El senyor Casas va ser l'últim que va ser president de la Festa Major.
Però amb aquelles dates ja va començar pues, a fallar una mica la festa major i es va trobar en deutes. Llavors, el pobre es va trobar en deutes i va haver pues, d'inclús posar cèntims de la seva butxaca. Aquest any la festa major de la Clota s'ha tornat a centrar en les activitats pels nens, com la cercavila o la festa infantil, però també hi ha hagut altres activitats per tothom, com els concerts a la nit o el correfoc. Entre sardines i bon vi, els veïns de Sant Genís dels Agudells han gaudit aquest matí d'un dels actes de la seva festa major. Però no són els únics. El Baix Guinardó, Vall d'Hebron i la Font d'en Fargues celebren també aquest cap de setmana la seva festa gran. Me gusta cuando veo la plaza llena, la plaza que tenemos nueva del centro cívico, que es una plaza que se acoge mucho a las fiestas, y me gusta verla llena y que los vecinos disfruten. Ya sabemos que tenemos que trabajar unos cuantos para que otros disfruten, pero vamos, lo trabajamos con mucho gusto de momento. Els nens també són protagonistes de les festes. Aquest matí ja han pogut gaudir de les activitats programades amb motiu de la Festa Major de Sant Genís amb un taller de pintura. És un concurs de pintura que fem sempre a les festes d'aquí del barri. I bueno, col·laborem els joves de la parròquia, col·laborem aquí al concurs. Però la resta es fa allà baix. Com m'agrada molt la naturalesa i el mar i tot això, doncs he pensat, doncs aniria bé uns vaixells. I he fet aquests vaixells en la costa i els ocells i tot, amb pastels. De nit, gresca i ball. De dia, activitats esportives i culturals. Aquest cap de setmana, Horta Guinardó ofereix als veïns un ampli ventall de possibilitats. La il·lustradora Carme Soler va ser l'encarregada de fer el pregó de les festes d'Horta, unes festes que enguany coincideixen amb el centenari de l'annexió del municipi d'Horta a Barcelona. Soler va recordar alguns dels fets i personatges hortencs més destacats del darrer segle. Recordem persones que han sigut importants per la vida d'aquest barri. Doña Juliana, la llevadora que va ajudar a néixer tants de nosaltres. El doctor Laporta i el doctor Castellanos. Recordem en Marcelí, farmacèutic, i per sobre de tot, gran conversador. El senyor Pros, pescador de la Barceloneta, que amb paciència i veu de tro ens ensenyava a nedar. Fins al proper diumenge, la coordinadora d'Entitats d'Horta ha programat diversos actes lúdics, culturals i esportius per totes les edats. Portem uns anys que tenim molta gent que segueix la Festa Major i enguany que els actes són molt més lluïts, esperem veure les places i els carrers plens dels nostres conciutadans. La Festa Major d'Horta finalitzarà diumenge amb un espectacle pirotècnic a l'Avinguda de l'Estatut. Els Diables del Carmel han envaït un any més els carrers del barri, però en aquesta ocasió ho han fet amb més ganes, ja que celebren 25 anys de vida. La marxa va partir de la plaça de la Palmera i va completar un recorregut que va dur els Diables i el seu foc fins a la Rambla del Carmel. Aquest ha estat un dels actes principals de la Festa Major del Carmel. Avui el dimoni meu s'ha tornat boig perquè per a Déu. Hem organitzat aquest acte multicultural, ja és el segon any que ho fem i aquest any hem escollit el poble bolivià perquè és un dels col·lectius més nombrosos i representatius del barri del Carmel. I la jornada d'avui hem començat amb la petita projecció d'una pel·lícula documental sobre Bolívia i després hem fet unes danses folklòriques tradicionals i també un petit aperitiu que la biblioteca del districte d'Horta Guinardó convida els veïns i veïnes del Carmel a tastar i a apropar-se una mica a la cultura boliviana. L'Associació Bolívia Tradició i Cultura per Catalunya
Estamos trabajando aquí por el barrio de Horta, somos vecinos del Carmelo y pues bueno, estamos constituidos con una finalidad pues de hacer conocer nuestras danzas, nuestra gastronomía, pues, nuestra cultura en general. A nivel de integración, pues sí, tenemos gente aquí en el Carmelo, gente de nuestra asociación y pues gente boliviana que está muy bien representados aquí. Íntegramente pues se están relacionando bastante bien y están siendo muy bien acogidos. Activitats a Horta, el barri celebra aquests dies la Festa Major. Ha estat pensada amb l'objectiu que siguin els veïns els que més la gaudeixin i enguany arriba especialment aviat. Tradicionalment, la Festa Major d'Horta comença el segon cap de setmana de setembre. Tal com ha caigut el calendari, els organitzadors només han tingut una setmana laboral després de tornar de vacances per ultimar-ne els preparatius. S'han programat més actes al carrer. La voluntat de la Comissió de Festes és continuar amb aquesta tendència els propers anys. Volem continuar lluitant per tenir espais a dintre del barri, a dintre del nucli antic, que és el que realment ens estimem tots i ens sentim nostres. No és l'única reivindicació que es fa aquests dies a Horta. Un col·lectiu de veïns està aprofitant les festes per demanar que el campanar del barri torni a repicar. I la pregonera d'enguany ha aprofitat el discurs per reclamar que no s'endarrereixin les obres de l'Avinguda de l'Estatut de Catalunya. L'Avinguda de l'Estatut, això sí que és fotut. S'acabarà? Diu que l'any que ve s'hi podrà passejar i fins la Festa Major s'hi podrà celebrar. També s'han potenciat més els actes de petit format destinat als hortencs per sobre dels grans espectacles que puguin atreure ciutadans d'altres zones de la ciutat. La programació d'aquest any ens sembla perfecta, ens sembla molt bé i tots els anys venim amb els nens aquí a passar-nos-ho molt bé. Hi ha moltes coses i són coses que per la canalla, pels grans i per tots. Ja ho trobo molt bé. Molta música, molt ambient i hi ha molts grups de tot el barri. Ens ha semblat veure només que no hi ha els focs i no sé si al final els fan o no els fan, però parlo de més, molt bé. No hi haurà castell de focs perquè des de l'organització expliquen que prefereixen destinar els recursos a altres actes, uns recursos que han crescut tot i la crisi gràcies a les aportacions dels col·laboradors. El pressupost ha augmentat en 5.000 euros al voltant dels 65.000 i això ha permès programar 5 actes més que l'any passat. Aquests són en Joan el Portuguès i la Marieta de la Font del Cuento. Són els gegants del Guinardó. Han encapçalat la cercavila, un dels darrers actes de la Festa Major que s'ha celebrat al barri aquests dies. També hi ha hagut espai per als jocs infantils i un mercat artesanal. Una vuitantena de gossos han participat enguany al concurs de gossos carmelencs. El jurat ha valorat els animals dins de categories com millor raça, millor mestís i millor cadell. El certamen l'ha organitzat l'Associació de Comerciants Carmel Comerç i ha estat un dels actes de la Festa Major que celebra aquests dies al barri. Amb el número 2, la Duna, amb la Maite, amb el número 3, no, amb el número 4, la Dana. Horta està de Festa Major. Enguany amb l'estrena d'un emplaçament per celebrar-hi els actes de gran format que fins ara s'organitzaven fora del barri. De moment, però, la pluja ha obligat a suspendre el pregó i alguns concerts. Us ho explicarem a l'Infobarris d'Horta-Guinardó d'aquesta setmana. Botes d'aigua, impermeables i poca gent per Horta. Ni rastre dels gegants, dels diables, ni d'un barri que normalment es bolca amb la seva Festa Major. El culpable, la pluja. Alguns no s'han volgut resignar, però l'aigua ha obligat a suspendre la majoria dels actes dels primers dies del programa. També el pregó, que aquest any anava a càrrec de l'actor Jordi Sánchez. Jo us
us juro que el pregó me l'havia preparat. El tinc en una bossa allà, però m'han dit que no pot ser perquè no funciona l'equip, o sigui que el farem l'any que ve. Els hortencs hauran d'esperar, doncs, una mica més per veure un pregó de la Festa Major al nou parc de les Rieres d'Horta, on hi ha un escenari construït especialment per aquest tipus d'usos. Després d'anys desplaçats a un espai del Carmel a causa de les obres de construcció del parc, aquest és el primer que la festa torna a fer-se íntegrament al barri. Ja no podrem dir la festa val la pena gràcies que tinguéssim aquell espai, però la festa no és a Horta. Doncs enguany tornava a Horta i amb un espai que per cert és preciós. Més de 80 actes, entre els quals destaquen la cursa atlètica, la primera caminada popular o la ja tradicional baixada d'andròmines. Tot això en una festa major que, tot i la crisi, ha crescut en nombre de patrocinadors i de col·laboradors. Vehicles casolans, sense motor i com més ràpids i originals millor. Fins a 15 han participat a la 6a edició de la baixada d'andròmines d'Horta. Aquesta, inspirada en el videojoc Angry Birds, ha estat una de les premiades. Prop de 300 persones s'han acostat a veure un dels actes més concorreguts de la Festa Major del barri. Onze grups de veïns i entitats han competit per fer la paella més bona d'Horta. No ha estat gens fàcil perquè els participants no han pogut donar-li el seu toc personal. Tots han hagut de fer servir els mateixos ingredients. A decisió, en mans d'un jurat format pel cuiner Carles Gaig, l'escriptor Mario Serra i la regidora del districte. És el segon any que el Foment Hortenc organitza aquest concurs. Els orígens de la Festa Major d'Horta es remunten a un miracle de 1731. L'imaginari popular explica com l'aleshores poble va superar una època de sequera. Van decidir fer una processó traient a Sant Gaudenci, que és el patró d'Horta, demanant pluja. Al cap d'uns dies, doncs, cada un que pensi el que li cregui convenient, però va ploure d'una manera doncs, espectacular. A partir d'aleshores, el barri fa la seva festa el segon cap de setmana de setembre. A principis del segle XX era esplendorosa i tenia fins a 3 envelats. S'hi feien concerts, diguem-ne, tradicionals, de tipus tradicional. S'hi feien balls, una cosa que també era molt tradicional era triar la pubilla. Més tard, des del balcó de l'antic ajuntament a la plaça de Santes Creus, s'han fet alguns pregons històrics i en ocasions reivindicatius. Hem vingut pregoners de tot tipus, però això sí, que siguin gent d'Horta i sobretot agrair a tots també que venen voluntàriament, vull dir, la gent que cobra un caixer no ve. Aquest va ser el centre neuràlgic de la festa fins que va quedar petit. Ara la majoria d'actes se celebren al Parc de les Rieres. No vol créixer més perquè Horta té pocs espais i ens costa molt d'ubicar segons quin tipus d'actes. Enguany n'hi ha 116 i es fan durant poc més d'una setmana. Els actes són festius, però nosaltres també volem que siguin reivindicatius, que siguin reflexius, que serveixin per alguna cosa més també per poder treballar així a nivell de barri. De cara a l'any vinent, els organitzadors també es plantegen recuperar-ne un de clàssic, la cursa ciclista.